cursa de muntanya de Dinomania Trail. Va començar fa 10 anys, en 2013, quan se va fundar o se va crear el Club de Muntanya La Roca Parda. I a hores d'ara la veritat és que ha sigut un creixement quasi exponencial perquè som quasi 100 membres en el club. Dinomania Trail pues, també ha anat creixent des de la primera edició, que eren 150 persones a penes, pues, fins avui que ens hem reunit a 5 torres pues, més de 300 persones. Jo crec que el que és tant el club de muntanya com la Dinomania Trail pues, ha sigut una mica una motivació per a la gent del poble, tant a nivell de fer esport com a nivell col·laboratiu així a 5 torres. La recomanaria molt, la veritat, perquè és una cursa molt bonica. Té unes pujades que són molt llargues i molt constants. Havia vingut l'any passat i em va agradar molt el recorregut, l'ambient, després el dinar, i té de tot. I, bueno, i com no, pues, el tradicional dinar de germanor que també fem així, que la gent l'agraeix molt. I aquest any, a més, com hem dit abans, que hem complit el 10 aniversari, anem a portar un grup musical que també amenitzarà una mica pues, pels participants, pels voluntaris i per tot el poble de Cinto.